govern transparent i amb participació ciutadana. Potenciarem la Via Verda, recuperarem sendes i fomentarem l'ecoturisme. És necessari que els joves participem activament. Volem l'ampliació del cementeri i una vorera peatonal des de l'Institut. Diàleg i respecte, prou d'insults i enfrontaments. Rescatem l'aigua del poble. Protegim i posem en valor el nostre patrimoni material i cultural. Farem que el poble respire cultura pels quatre costats. Lligar el turisme al nostre patrimoni natural i cultural. Centre de dia per a la gent major. Alternatives d'oci i formació per a la gent jove. Un poble que progresse, avance amb equitat i justícia. L'ús de diners públics no ha de respondre a interessos electorals. Cal cobrir les necessitats reals de la població. Millor servei de neteja, manteniment de carrers, de fonts, parcs i jardins. Per un ajuntament participatiu i transparent amb parets de vidre.